Aquest diumenge 5 de març, la Penny ha acollit la projecció del documental Volta, 100 anys de ciclisme, un film que explora la trajectòria de la Volta Ciclista a Catalunya, combinant imatges històriques amb el testimoni de grans figures internacionals d'aquest esport. L'acte ha comptat amb un col·loqui posterior amb la presència de Víctor Mur, secretari de Comunicació de la Volta, i de Josep Tena, molinenc que va arribar a ser ciclista olímpic i que actualment és el president del Club Ciclista Molins, l'entitat que precisament aquest 2023 celebra el seu 75è aniversari. Tots dos han fet balanç del moment actual que viu el ciclisme i han transmès la seva passió per les dues rodes davant dels assistents. Els encarregats de dinamitzar la conversa han estat els membres de l'Etapa Reina, un programa de Ràdio Molins de Rei que enguany és el podcast oficial de la Volta a Catalunya. El col·loqui també ha comptat amb les intervencions de l'alcalde Xavi Paz i del regidor d'Esports Ramon Sánchez, que han destacat l'aposta de l'Ajuntament per apropar la Volta a la vila. I és que per primera vegada en 102 edicions Molins de Rei acollirà un final d'etapa d'aquesta cursa ciclista. L'etapa presentada a la sala de plens de l'Ajuntament es disputarà el dissabte 25 de març, just el dia abans de finalitzar la volta. Aquell dia els ciclistes sortiran des de Martorell i avançaran fins la demarcació de Lleida, abans de tornar cap al Baix Llobregat i acabar a Molins de Rei. Els ciclistes entraran a la vila pel polígon del Pla i es disputaran la victòria a la meta ubicada a l'Avinguda Barcelona a l'alçada del Parc de la Mariona en una arribada prevista al voltant de les 5 de la tarda. Aquell dia el programa de l'Etapa Reina farà un programa en directe a partir de les 4, al costat de la meta, amb un espai amb diverses sorpreses per als aficionats al ciclisme que vulguin gaudir del final de la 6a etapa de la Volta.